amb l'Ingrid Guardiola i amb la Marta Segarra, que ens fa molta il·lusió de mantenir. L'Ingrid Guardiola, si no la coneixeu, és assagista, investigadora i realitzadora audiovisual, doctora en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra, professora associada a la Universitat de Girona, col·laboradora del CCCB, també del Planta Baixa, i la Marta Segarra és directora de recerca del Laboratori d'Estudis de Gènere i de Sexualitat del Centre Nacional de Recerca Científica de París, catedràtica d'Estudis de Gènere i Literatura Francesa a la Universitat de Barcelona i també autora de múltiples llibres. Aquesta informació la trobeu a Fils, aquest llibre que han escrit entre les dues i que ha publicat Arcàdia i que subtitula Cartes sobre el confinament, la vigilància i la normalitat. Un seguit de cartes que es van començar a intercanviar, si no m'equivoco, al setembre del 2019, més o menys. Un parell de cartes, en principi, per encàrrec, per una sèrie documental, però que es van anar allargant, van anar estirant el fil, totes dues, i que en aquestes cartes ja parlaven de normalitat, del cos, de les xarxes, del poder de les xarxes i d'un munt de coses que després, amb l'arribada de l'epidèmia, van poder seguir estirant el fil d'aquests conceptes. Ens interessa molt parlar amb elles d'aquest llibre, però a mi m'agradaria començar aquesta conversa per un altre llibre publicat per Arcàdia i que és molt interessant i que us recomano a tots, que es diu 19 apagones y un destello, del Valentín Roma. I m'agradaria començar comentant una imatge que em sembla molt suggeridora a l'hora de parlar d'aquest estat de pandèmia, perquè ell parla de l'apagada, agafa l'apagada de llum, quan hi ha una apagada a casa, com un espai d'un moment d'incertesa on la verticalitat, diguéssim, de la llum i la foscor queda tallat i tenim un moment d'incertesa on no sabem ben bé què fer, anem rebuscant on són els llumins o sortim fins i tot, ens impel·leix a sortir a fora a veure si li ha passat el mateix a la comunitat, com està la comunitat de veïns, etcètera. I trobo que és una bona imatge per parlar d'això. No sé si creieu que estem, per començar a trencar el gel una mica, ja quasi a nivell personal, si creieu que estem en un moment encara en un estat de xoc, veieu que estem en un estat de xoc socialment, en el que estem buscant encara els llumins en aquesta apagada, o potser penseu que bé, que ja comencem a entendre moltes coses de les que ens estan passant i que, no sé, potser ja sabem que la factura ens la passaran d'essa igualment, d'aquesta apagada. Com ho veieu? En quin moment ens trobem, diguéssim, ara mateix? Benvingudes. Marta, vols començar? No, comença tu, Ingrid. Sí, jo. És que jo la metàfora de l'apagada no la veig... Està bé que parlis de metàfores perquè just en el llibre citem, a les dues parlem de Susan Sontag i el seu llibre La malaltia i les seves metàfores i de com cada època instrumentalitza les metàfores que li són necessàries per explicar la seva pròpia època o un moment determinat. I en concret ella parla de com això passa en termes en la salut. Però aquesta apagada jo no la veig així, és a dir, el confinament, pensàvem inicialment que era una apagada, que era una desactivació de part de les rutines, de part d'això, dels mecanismes de funcionament del propi sistema i de les nostres pròpies normalitats, i resulta que no, que el que ha passat ha estat un moment de sacseig que ha imposat un nou protocol que ha fet que diguéssim que la metàfora de la roda encara és vàlida, que la roda segueixi girant, que el sistema segueixi produint amb aquestes noves condicions, que jo crec que hi podem entrar en detall, de quin és l'escenari social, cultural, econòmic que dibuixa aquesta situació, però en cap cas una apagada. Apagada hi ha hagut avui, és a dir, el sistema actual
només contempla com a possibilitat de canvi un xoc sistèmic i total, no? I ho hem vist avui amb el cas de Reddit, n'hi diuen inversions meme que han fet desestabilitzar Wall Street, que han fet desestabilitzar el sistema d'inversions a través de la plataforma Reddit i això ha estat, per mi és força exemplar de que allò que deien abans dels petits canvis són poderosos fins a un punt. Jo crec que el confinament i la pandèmia ens ha fet conscients que vivim en un sistema, en un món globalitzat que cal observar des d'aquesta condició sistèmica. Bé, per afegir més metàfores, diríem, a aquestes a les que tu has introduït, Jordi, i l'Ingrid ha recollit. El que nosaltres també parlem al llibre és de la metàfora de la verticalitat que tu has esmentat, contraposada no tant a l'horitzontalitat, sinó a la inclinació. I penso que és també una bona metàfora per recollir el que estem vivint, perquè molta gent s'ha sentit una mica descavalcada d'aquesta ascensió, d'aquesta verticalitat. No és que sigui un sentiment plaent, és a dir, no és que sigui una qüestió agradable, però sí que potser en algunes persones, perquè, com has dit tu, són qüestions molt personals, perquè alhora que tot el que estem vivint és a nivell global, ho estem vivint sobretot a nivell individual, com tot, cadascú de nosaltres. I, per tant, aquesta idea de la inclinació, de la cura, del fet que no tot és anar endavant en el sentit aquest vertical, també penso que hi ha força gent que l'està experimentant, com dic, no de manera positiva, forçosament. No és que sigui bo o dolent, sinó que és el que hi ha. Com deia al començament, en el llibre ja abans de l'esclat de la pandèmia ja parlàveu de cos, d'aquesta relació entre cos i anormalitat. I, clar, la crisi aquesta de la pandèmia ens està presentant imatges contínuament, i la que veurem en breu, si no passa res, unes eleccions, una suposada festa de la democràcia, on els cossos, diguéssim, no poden ballar al ritme que volen, on el protocol, que ja era molt estricte, diguéssim, en qualsevol elecció, ara es veurà encara tot més teatralitzat encara, i on apareixerà i serà molt visible aquest cos malalt, diguéssim, que acudeix a exercir el seu dret. I clar, em fa pensar en aquella frase de la Judith Butler que la Marta introdueix al llibre i que diu la política passarà en els propers anys pel cos. No sé què et referies i no sé com ho veieu, aquesta relació que estic establint ara amb això de les eleccions, per exemple. Bé, com que has al·ludit a mi, començo jo, si et sembla, Ingrid. I el que penso és que a partir del que diu Judith Butler abans de la pandèmia, perquè això ho va escriure abans, és que ens hem acostumat a pensar en l'acció política com una cosa que passa sobretot o molt per les xarxes socials també, que per exemple des de les primaveres àrabs, les anomenades primaveres àrabs, en què es va assenyalar tant tot el que és a través de les xarxes socials, a través dels mitjans a distància, després tots els moviments també que hi ha hagut, el Me Too, tota una sèrie de moviments dins del mateix moviment feminista, per exemple. I és cert que les xarxes socials i en general les noves tecnologies han canviat la manera d'ajuntar-se, de fer política, de pressionar, però també, i això l'Ingrid segur que té moltes coses a dir, però també el que ens recorda Judith Butler és que finalment la política es fa posant-hi el cos, tant dels electors com dels polítics, també, encara que coneixem molts casos, i no és per la pandèmia, de polítics que només es posaven a la pantalla i no volien cap tipus de contacte ni tan sols amb els periodistes. I en aquest sentit penso que la pandèmia realment ha canviat molt les coses perquè
ara realment, doncs, encara que el dret a la manifestació encara es mantingui, i això a França, per exemple, n'hi ha hagut moltes de manifestacions des de que va començar la pandèmia i fins i tot durant el confinament, però tot i així molta gent ja doncs, no hi vol anar per prudència, per por, perquè estan malalts, i per tant realment ha canviat molt la relació del cos amb el fet amb l'assemblea que dius, amb el fet d'ajuntar-se en una comunitat política. De fet, Judy Butler, totes tenim la imatge d'ella en l'Occupy Wall Street del 2011, no? Aquesta idea de posar el cos és un cos literal, i com avui en dia un acte així fins i tot podria ser molt mal considerat per a totes les faccions polítiques, esquerra-dreta, com un atemptat a la vida en comunitat, a la vida comunitària, a la vida social. I aquesta percepció que ens convida també a l'autocensura, perquè és molt evident això, és molt evident que quan estem una munió de gent en l'espai públic estem fent trontollar o estem donant una imatge com sospitosa, això fa que es generi aquesta autocensura i automàticament cedim més, és a dir, no ens atrevim tant a anar a aquestes mobilitzacions. I les mobilitzacions que hem vist últimament són aquestes graelles que acaben convertint l'espai públic en una espècie d'espai abstracte i, si no, al costat contrari, que serien els riots, aquestes rauxes, aquestes manades irracionals, diguéssim, com torrencials, que ja parteixen d'un negacionisme d'entrada, en quant a això. I el tema de les xarxes sí que és veritat que han estat un suport molt clar en algunes manifestacions polítiques, per exemple, amb el de Black Lives Matter, també reactivat a través de la mort de George Floyd, i tota una història dels moviments socials vinculat a les xarxes socials que comença, diguéssim, als 90s, que té un punt com molt àlgid quan Filipines van enderrocar el president corrupte a través de SMS i, diguéssim, hi continua amb el 15M i arriba fins aquí, però és que les xarxes socials han canviat molt també en tots aquests 10-15 anys. Llavors, ara són unes corporacions absolutament opaques que apliquen la censura a tort i a dret com a ells els hi convé. Per exemple, els riots de Donald Trump, les imatges, fins i tot alguns hashtags dels propis manifestants es van esborrar de plataformes com YouTube, Facebook, Twitter, etc. Això va generar que en paral·lel una sèrie d'activistes registressin, s'instauressin com a streamers per recollir tot aquest material etnogràfic que no deixa de ser un testimoni del moment. Llavors, a les xarxes actuals funcionen com un govern a l'ombra que ens dicten què és visible i què no, què pot existir i què no. I amb l'excusa de no fomentar la violència ni l'odi, s'asseguren poder discriminar, apartar tot allò que no els hi convé. El súmmum és que tindrem una campanya electoral a les xarxes, diguéssim, no? O sigui que el poder polític ja s'instal·la, sembla com que es tanqui alguna cosa aquí, no? Què passarà aquí? Durant la pandèmia, diguéssim, potser les xarxes semblaven una mena d'un lloc on aixoplugar-se, però també són espais de vulnerabilitat, no? Dius, tu, Ingrid, a què et refereixes amb això? Sí, ara he sentit la mainada. Acaba d'arribar el meu fill i m'he descol·locat una mica. És el que passa, és el que diu la Marta, al final el confinament te lliga a la contingència i amb la teva individualitat. Quan jo ho comento, i ho comenta molta més gent, perquè és un dels grans temes de la sociologia actual, és en el sentit que en l'espai virtual difícilment hi ha zones mortes. En l'espai virtual actual, que és aquestes xarxes socials datificades, on qualsevol gest és automàticament traduït a una sèrie de dades que són processades i interpretades i retornades a nosaltres sota la forma ja no només d'anuncis, sinó també de disseny d'interfícies personalitzades, un a un. Cada un té la seva interfície dissenyada
en funció del que la màquina ja sap que és. Llavors, de la mateixa manera que hi va haver el 2016 l'escàndol de Cambridge Analytica, que a partir de bombardejar el 10% d'indecisos, de votants indecisos, bombardejar aquest 10% i convertir-los cap a l'opció Trump, vull dir, ara mateix això no ho faran perquè va ser un escàndol molt flagrant de cara a Facebook, però hi ha molta informació, hi ha molts rastrejadors d'empreses que es dediquen, data brokers, que n'hi diuen que es dediquen a rastrejar les dades, i que això és una campanya absolutament eficaç, no? Aquest cop sí. El que passa que també hi ha un altre remor de fons, que és el desencant, hi ha molt de... És a dir, el que jo veig d'una banda que hi ha un descrèdit molt bèstia en quant a l'executiu, que n'hi dèiem quan estàvem confinats, que era l'hora de l'executiu, i després hi ha el que deia abans la Marta de la por, que també, d'alguna manera, hem d'ampliar-ho i pensar en tota aquella gent que no podrà votar perquè o és emigrant econòmic o s'ha refugiat en un petit poble, en una ciutat, en algun lloc, i per tant el cens no encaixarà per cap de les maneres, està en aquells 6 mesos on el cens balla, o bé perquè està a l'hospital directament, no? Llavors, això, la democràcia actual no té en compte cap de les variables que són més, diguéssim, que la situació normal, un votant normal. Sí. Volia afegir només que hi ha una altra qüestió que és molt candent, ja que l'Ingrid ha mencionat els Estats Units, però aquí també és l'abstenció. És a dir, ara acaben d'haver-hi eleccions a Portugal i que deien, estan pitjor a Portugal i en canvi han fet eleccions. Sí, però s'ha abstingut gairebé el 60% de la població electora, diríem. Esclar, fins a quin punt ja no dic que sí, evidentment que són legals les eleccions, encara que s'abstingui tanta gent, però fins a quin punt són legítimes també, perquè penso, bé, no m'atreveixo a fer pronòstics, però suposo que l'abstenció pujarà moltíssim per molts motius, però també per la por i per la mala organització també del vot per correu i aquestes coses. Però també volia anar fora de la qüestió de les eleccions, tirar una mica enrere d'això del que parlàveu del Big Data i de les interfícies de cadascú, per passar-ho al tema de l'arxiu, de la política de l'arxiu també, perquè internet ho recorda tot, però com que hi ha aquest munt tan immens de dades, al final hi ha moltes coses que queden tan avall de la llista o del que sigui que s'acaben... És com si estiguessin perdudes, no? És com quan en una biblioteca tradicional fiquen un llibre en un lloc que no és el correcte i no es troba mai més, perquè aquell llibre ja està perdut enmig d'altres llibres entre els quals no correspon, no? I en aquest sentit és la mateixa idea del que deia l'Ingrid, és a dir, al final internet té una mena d'esperit, sense voler-ho, democràtic, en el sentit que ho guarda tot i que és més difícil censurar res perquè sempre hi ha algú que ho haurà arxivat, que ho haurà retuitejat o el que sigui, però en canvi també hi ha per aquesta sobreabundància també hi ha molta més possibilitat d'oblit i de silenci de moltes coses, no? Perquè al final qui decideix què s'arxiva i al capdamunt doncs són les mateixes dades que s'alimenten, no? I això és el que fa també com por. I el tema de la censura hi té molt a veure. Per exemple, ara, la setmana passada, a França hi va haver un petit escàndol que fins i tot gairebé no ha arribat aquí, amb motiu d'aquest escàndol que sí que ha arribat, que és d'una denúncia d'incest per part d'una escriptora al seu padrastre, no? I llavors un tertulià, un filòsof, Alain Finkielkraut, en una tertúlia, en una cadena de televisió, va fer-se preguntes sobre si hi havia consentiment, no sé què, i com que van trobar-ho escandalós, no només el van fer fora del programa per sempre, sinó que, jo no entro a valorar les seves declaracions perquè és un altre tema, no? Però el que sí van fer és esborrar aquell programa de la web també, d'aquesta televisió. O sigui, estava previst que aquest programa fos visible com tots els altres i, de fet, l'han esborrat de la web.
en una acció clara, en aquest sentit, de censura, en aquest cas per part dels responsables del programa, però això podia haver passat per part d'altres, per part de la mateixa plataforma, no? Ja sabem que YouTube censura moltes coses, per exemple. Sí, les grans plataformes censuren. Jo ara penso, m'has fet venir al cap, jo pensava que mai ja sé pronunciar-lo, en fi, que estava mort, ja directament, deu ser un senyor molt gran ja, no? Jo pensava en Bernard Pivot, el presentador i creador de programes com Apostol, que va tenir un moment absolutament misògin i la genialitat de la Vinci i d'altres va ser precisament la intertextualitat, el diàleg, el posar en evidència la seva misogínia des d'una reinterpretació d'això. I parlant de censura, avui hi ha hagut la notícia, ara semblem més notícies, però és important que dir-ho, el tema de Pablo Hasél i l'Audiència Nacional, no? Perquè directament serà condemnat a presó, no? És el dictamen al qual ha arribat l'Audiència Nacional. I m'agradaria dir-ho perquè part de les coses que comentem amb la Marta, en les cartes, tenen a veure amb quin contracte social està dibuixant el confinament i el món pandèmic, i veure aquests fets et fa claríssim encara aquesta cosa atàvica del poder judicial en aquest país, només deixar-ho dit. El llibre penso que també amb el temps potser es podrà llegir com una crònica de com es va gestionar de l'escenificació, també de la gestió de la crisi, i ho enllaço perquè potser ara ja no recordem tant aquella aparició dels militars a les rodes de premsa, però el llenguatge bèl·lic encara potser per combatre la malaltia encara està més o menys present. Tu, Marta, parlant, estirant del fil de la Susan Sontag, parles de l'origen d'aquesta vinculació entre l'èxit bèl·lic i el combat de les malalties, no? M'agradaria que ho introduïssis una mica i si entre totes dues ho poguéssiu enllaçar amb aquesta idea de l'Europa immunitària, no? Què és això de l'Europa immunitària? Sí, de fet, el mèrit que té Sontag és que recorda que les malalties, evidentment, són fets que passen, que ens passen en els nostres cossos, però també són són en elles mateixes metàfores i també són font de moltes metàfores. I una de les més importants és aquest camp semàntic de la guerra i del combat que es fa per determinades malalties que per altres. Es fa servir molt pel càncer, per exemple, no? Això de va morir després de combatre de manera molt valenta contra la malaltia. Bé, doncs no és cap... És a dir, quan llegeixes això ja ho assimiles a un càncer, encara que a vegades no sigui el cas. I en el cas d'aquesta pandèmia, la nostra pandèmia, anava a dir, això ha estat per mi ha estat molt viu, és a dir, les metàfores que han fet servir arreu del món, perquè a França ha estat molt evident també, el Macron ha fet servir moltíssim, però aquí els militars els van posar fins i tot a la pantalla, és aquestes metàfores bèl·liques de hem d'unir-nos per combatre l'enemic serà vençut, junts l'aconseguirem aixafar. I què? Per què no utilitzar aquesta metàfora? Però és que les metàfores tenen conseqüències i en aquest cas crec que els ha tingut aquesta metàfora, aquesta insistència en la metàfora bèl·lica, i potser això ho pots desenvolupar tu, Ingrid, en relació amb l'Europa immunitària que deia el Jordi. Sí, com tres coses. La primera, en Villarroya va començar amb aquestes proclames unionistes extremes des del seu llenguatge militar, que és el que domina, i de fet ara hi ha un arc entre això i l'última notícia protagonitzada per Villarroya, que era que s'havien vacunat. No sé si era, no me'n recordo si era la seva família o algun cercle de proximitat. Vull dir que aquí quan l'abstenció de vot també s'explica des d'aquesta desafecció, des d'aquesta falta d'exemplaritat flagrant entre tots ells. I m'agradaria ampliar el concepte d'immunitat
els mitjans, per una mica recollint coses que ja hem dit. Penso, per exemple, fa poc que es va morir un noi, va morir de fred, un noi que es deia Amin, que era migrant en el parc de la Ciutadella, i com això no arriba, o arriba potser una notícia puntual i desapareix, no? Que hi ha tota una realitat, com en les correspondències comenta també la Marta, amb el tema dels refugiats, no? Com de cop tota una realitat que desapareix, s'esfuma en el no-res. Vull dir que també els moments de catàstrofes fan que mediàticament la resta de coses no penetrin, no existeixin, desapareguin. I aprovar això em sembla, donar per fet que els mitjans funcionen d'aquesta manera, en nom de la informativitat, em sembla terrible. I és terrible que no es faci el clic entre les dues imatges d'una Europa fortalesa, que li diuen mur, en la qual es topen i moren milers d'immigrants, i alhora una malaltia que es cola i que es contagia de manera tremenda. Que, de fet, una de les coses que també diu Sontag és que sempre que hi ha pandèmies, històricament, s'han atribuït a persones estrangeres o de fora de la comunitat. La pesta la portaven els jueus, encara que visquessin allà des de feia segles, o venia de tal país. Aquí també s'ha parlat, i encara hi ha gent que parla del virus xinès i que la Xina i que tota la culpa és dels xinesos, etc. I en canvi, el que hauríem de pensar també des d'Europa és, des del punt de vista colonial, en quantes malalties vam exportar nosaltres i quins genocidis vam provocar. O sigui, per exemple, Amèrica, a les Amèriques, no? Però no només. I respecte a això de la immunitat, també una altra idea que ens ve de la medicina o de la medicina és la idea de l'autoimmunitat, que quan volem desenvolupar, quan el cos desenvolupa defenses immunes contra la malaltia, es produeixen malalties autoimmunes o autoimmunitàries, i penso que això és el que està passant al món occidental, com a mínim. I és el que passa als Estats Units, ja no dic Europa, perquè ja ho has esmentat tu, Jordi, amb aquesta qüestió dels murs que vestim i en els quals, a més, literalment moren tantes persones i que ens quedem igual, sinó fins i tot els Estats Units del terrorisme que vingués en avió i dels països àrabs, i resulta que els terroristes els tenen a dins, i l'extrema dreta i els neonazis i el feixisme el tenen a dins, i han atacat, i com en tantes metàfores també que han fet servir aquestes setmanes, doncs han atacat el mateix cor del país, de la democràcia, etc. Però és que a Europa passa igual. Si em permeteu tornar al llibre del Valentín Roma, del 19 apagones y un destello, tornant a la metàfora de l'apagada, hi ha un moment que parla del filòsof Edmond Husserl i d'un joc que feia amb els seus fills, que era que apagava el llum, l'interruptor, i els deia que el carrer on vivien havia desaparegut en el no-res, i que en encendre l'interruptor tornaria a aparèixer, diguéssim, amb l'única condició que mentre estigués el llum apagat no podien moure, els fills no podien moure ni un múscul, diguéssim, perquè si no, si es movien, el carrer i tots ells quedarien vagant en el no-res. I a mi això, com són les coses, que et fa repensar lectures passades, m'ha fet pensar en aquesta renovació, diguéssim, de l'obediència, de l'autoritat per part de l'Estat, que vindria a ser el pare Husserl, respecte als fills, i de com s'ha renovat aquesta relació d'autoritat i d'obediència, i em fa pensar també en el que comentes, Ingrid, tu, parlant del contracte social de Rousseau. No sé si podem parlar una mica tu parles de la submissió, d'una nova relació de submissió, i ho relaciones amb
amb les xarxes socials, amb el teletreball, amb el distanciament social. No sé com fas aquest vincle, diguéssim. Jo crec que les formes de transmissió culturals són molt complexes. Mira, ara aterro, però l'altre dia llegia que des de fa 3 anys en microbiologia s'ha descobert que hi ha un tipus de virus que es comuniquen, és a dir, que químicament s'entén, i que adopten estratègies de cooperació. Per exemple, en teoria de jocs es parla molt de l'estratègia del presoner i que aquests microorganismes, que ni tan sols tenen nucli, són capaços de comunicar-nos. I sembla que els humans anem una mica... estem desaprenent aquestes estratègies de cooperació, tot i que el que he dit avui al principi d'això de Reddit ens demostra una mica el contrari. Ho dic perquè el tema autoritari és curiós que com més s'exerceix l'autoritat des de la raó d'estar, em dóna això és possible gràcies a que nosaltres després ho repliquem en altres esferes, sigui l'esfera domèstica o a través de les xarxes de comunicació. Aquesta raó individual que s'imposa des d'aquest clima d'exposició constant de les nostres opinions i de les nostres raons particulars en les xarxes. Quan Rousseau parla del contracte social, diu, home, la voluntat general és irreconciliable amb els interessos particulars. I nosaltres estem jugant a totes les dues coses alhora, a explotar al màxim els interessos particulars i intentar endevinar què és això de la voluntat general. Doncs aquí caldria aclarir-nos una mica en això. Sí, i també, recollint el que has dit, Jordi, crec que és molt clar que no només aquí, sinó en molts altres llocs, la pandèmia ha servit per infantilitzar-nos encara més, és a dir, per no infantilitzar-nos nosaltres, sinó que ens tractin més com a infants, com a criatures, des dels governs, des dels responsables de... Per exemple, tornant a això que has comentat de la vacuna i dels generals, jo vaig llegir que no era tant que el Villarroya hagués aprofitat de la seva posició per vacunar-se ell i la seva família, sinó que naturalment l'exèrcit és el més important i naturalment dins de l'exèrcit el més important són els generals i per tant hi havia un pla de vacunació paral·lel que no ens ho havien dit però hi era i que els havia tocat, no ho havien demanat, sinó que els havia tocat perquè evidentment a l'estat espanyol l'estament més important és l'exèrcit i això em sembla encara molt més penós que el fet que ell s'hagués volgut vacunar personalment aprofitant-se de la seva posició perquè vol dir molt d'on som i del que no fem perquè això no passi també. Tu, Marta, en el llibre també parles ara parlant de control de l'Estat, parles del somni polític de la pesta, no? Què és això del somni polític de la pesta i com ho relaciones? És una cita de Foucault, no m'ho he inventat jo. Michel Foucault diu que, esclar, la pesta arriba, la pandèmia arriba, però que per alguns, pels que tenen el poder, o alguns dels que tenen el poder, la pesta és un somni polític. Per què? Doncs perquè permet exercir aquesta vigilància, aquesta dominació amb arguments que semblen molt més neutres i molt més efectius, perquè, esclar, si l'Estat vetlla per la nostra salut i per la nostra vida, doncs automàticament no tenim més remei que obeir, justament. No podem dissentir, no podem organitzar-nos d'una altra manera, en teoria. I això és el que subratlla Michel Foucault, que històricament s'han utilitzat les pandèmies per això, per tenir controlada la població, el poble, per dir-ho amb el llenguatge antic. És interessant que, Marta, això que dius, de la submissió, i després ho has rematat amb la idea de control, perquè, clar, la submissió nostra actual, aquestes formes que han derivat en formes de control social, ja no necessiten, gràcies a la tecnologia i a la ciència, ja no necessiten exercir la força, que durant el llibre també parlem a partir de Simone Weil l'exercici de la força i com la força acaba aquell qui s'aplica convertint-lo en cosa i més endavant en cadàver, etc. Vull dir que per mi una de les coses més delicades de la nostra època actual és que la submissió no és evident, no és una retòrica visual clara, la de la submissió de l'individu, la de la violència, la de l'exercici de la violència,
perquè adopta formes de control molt sofisticades. I, per tant, sempre n'haurem d'anar parlant, perquè si no es fa molt difícil veure quan hem perdut d'aquesta voluntat general, la voluntat individual i la sobirania en un sentit més ampli. Sí, i aquí volia introduir, si em permeteu, el concepte, la noció de norma, que per això parlem d'anormalitat en el llibre, perquè la norma, les normes, poden ser una manera de coerció i de poder molt més subtil, com deia l'Ingrid, però igualment eficaç que no la llei o la força, perquè les normes les interioritzem, les naturalitzem, les convertim en raons com si haguessin existit sempre de manera immutable i que ens vinguessin donades de manera involuntària i neutra i apolítica, quan en realitat totes les normes tenen una història i tenen un joc de poder al darrere. Tu, Ingrid, dius en el llibre, el distanciament social, el teletreball i les relacions mediatitzades a través de les xarxes socials parteixen de formes agregatives, no associatives. En el cas del distanciament social és l'aïllament del grup, en el cas del teletreball és la connexió múltiple i en el cas de les xarxes socials és l'agregació pura, maneres de no correspondre's. Sí, és que és una distinció, crec que és important, perquè a mi sempre m'agrada, ja sigui en televisió, amb el cinema, amb la cultura audiovisual d'internet, és el que ja han fet tots els estudis culturals, l'Escola de Frankfurt i companyies, que és desmitificar o trencar la il·lusió, la cola cultural, per dir-ho així, que construeix nous mites al llarg de la història. I internet genera un gran mite que està en la base, la internet social, la internet de les xarxes socials genera el gran mite que és el de formar part d'una gran comunitat global i, de fet, en Mark Zuckerberg ell s'instaura com a cap d'estat d'aquesta gran comunitat global. I venen, sobretot, allò que més costa en la vida, que són relacions, que són amistats, que és cooperació, suport, utilitzen totes, implicació, utilitzen aquestes paraules, Facebook utilitza aquestes paraules en els seus discursos oficials i marinant-les, perquè tant informàticament com a nivell de disseny de la interfície funcionen simplement com a formes agregatives. És un 1 més 1 més 1 més 1. Tu el que generes són comunitats que, això ja és més tècnic, però que a través de la seva naturalesa algorítmica fa que s'atomitzin directament, que no sigui possible la relació social natural. Vull dir, tu acabes generant converses perquè la pròpia interfície et planta allà, diguéssim, l'esquer de la conversa adequada i et dona la sensació que tu controles i que tu domines i que tu gestiones els teus efectes i converses. Que una associació és una forma oberta, és participada, evidentment és la suma de les individualitats, però no està prefixada, hi ha uns estatuts i un mínim protocol de funcionament, però l'obertura, l'intercanvi, la fluctuació i la porositat, que parlem molt de porositat, és la seva base. En canvi, aquí tot està calculadíssim, per això és una fórmula matemàtica, per dir-ho així. Això té a veure, això són les fórmules agregatives. Les fórmules, perdó. Sí, a més, també el que dona molt aquest tipus d'agregació, i tot el que és les xarxes, el que dona també és una falsa sensació de transparència, és a dir, de que ho entens tot, de que tot està dit, que no hi ha res darrere, i això un dels conceptes que també surt en el llibre, que comentem, és el d'extimitat, en el sentit que també s'ha parlat molt de com la gent exposa la seva intimitat a les xarxes, però en realitat és una falsa intimitat moltes vegades, no perquè la gent enganyi, sinó perquè és una falsa intimitat sense que se n'adonin, precisament.
I el concepte d'extimitat també es pot agafar des de l'altra banda i justament per assenyalar que les xarxes ens impedeixen anar més profundament, no passar de la superfície, diríem, i que, per tant, allò que és interior és allò que ens és més exterior, finalment, no? I l'extimitat és allò que mai no podrem arribar-hi perquè ha quedat, encara que està a l'interior de nosaltres mateixos, és el que ens queda més desconegut. Encarem ja la recta final d'aquesta conversa. Només recordo a totes les assistents... Ai, perdona, Jordi, em puc fer una frase només? Quan parlem també d'això, en relació a les xarxes i la intimitat i l'extimitat, John Berger, quan parla del zoològic, que és un text que la Marta va posar sobre la taula i que jo no havia llegit, diu, el zoològic és característica perquè els éssers que estan allà dintre estan sempre amatents d'interrupcions arbitràries. I les xarxes donen la sensació que és una mica això, estan tots allà amatents d'interrupcions arbitràries, no? I que no fluctuant d'aquesta manera. Sí, només deia això, que els assistents que recordeu que ens queden pràcticament 10 minutets i que si teniu preguntes, doncs endavant, que teniu aquí baix l'opció de els 3 puntets a la barra de baix, preguntes i respostes, i allà podeu traslladar la vostra pregunta i la podreu llegir. Ja encara en la recta final, potser una mica més propositiva, tu, Marta, també llences la pregunta a l'Ingrid també, de si serem capaços d'imaginar un sistema postdisciplinari. Què vol dir això de sistema postdisciplinari? I si l'esteu imaginant, de quina mena és? Bé, potser crec que puc llegir la frase del llibre, així qui no l'hagi llegit potser s'anima a llegir-lo. Encara que, com has dit tu, és més, de moment està a pura imaginació, perquè jo personalment no penso que surti cap sistema postdisciplinari d'aquesta pandèmia, però sé que no quedi per no desitjar-lo, no? I el que dèiem cap al final del llibre era que bé, la proposta, el que jo afegia a la proposta de l'Ingrid del sistema postdisciplinari era que en lloc de... perquè en aquella època es parlava molt de la nova normalitat, ara ja pràcticament és una frase que ja no es diu perquè ja veiem que això de la normalitat està molt lluny o potser ni tan sols és desitjable, perquè el que deia jo és que m'agradaria una nova anormalitat i no una normalitat. És a dir, el desig que les diferències deixin de ser motiu per bastir murs immunitaris, que hem recordat, que aquestes diferències no ens tanquin en presons identitàries, que és un altre tema que no ha sortit però que crec que és important, que la pell no constitueixi una frontera sinó una superfície i un fons alhora i que parem més atenció a les formes per lliscar sobre les zones dels efectes. Bé, això seria el meu vot particular, com diuen els magistrats. Sí, jo tenia... La meva carta precedeix a la Marta i estan molt d'acord amb el que diu la Marta i afegiria que de deixar de supeditar tota manifestació de vida al protocol, separar la identitat amb el reconeixement informàtic perquè no esdevingui una eina de control policial, limitar tots els recursos capitalistes que atempten contra la vida, i això és molt genèric però és molt clar quan, per exemple, jo ara llegia uns informes de l'UNESCO per al turisme sostenible i parlaven del món com d'actius culturals, és a dir, del planeta com a actius que havíem de preservar-los perquè es pogués seguir fent turisme i seguir gaudint de les meravelles del planeta. I sobretot el creixement neutre en carboni, que volia dir seguir emetent la mateixa quantitat de carboni. És a dir, limitar els recursos capitalistes que atempten contra la vida i evitar tots els eufemismes que hi hagin al darrere i modificar l'estructura de la riquesa tot augmentant la capacitat de negociació. Això és molt econòmic, és de Tomàs Piketty, però és aquesta idea. Si no podem negociar, és a dir, si Pablo Hasél ha d'anar a la presó i és impepinable, si tenim presos polítics a la presó, doncs llavors no hi ha contracte social que valgui.
Després hi ha aquesta idea, ara parlava la Marta, de que això de la nova normalitat ja no se'n parla tant, no? Diguéssim, ja està com assumit. Aquesta idea del costum, de com ens acostumem en el cas de la Marta parla de ser intèrprets d'una obra que no hem escrit, no? Es pregunta, ens acostumarem? I després hi ha una frase de l'Ingrid que impacta força perquè diu només el costum i la indiferència poden desactivar la por. Diu, pensar això m'entristeix. No sé si veieu que aquest costum està arrelant, diguéssim, ara mateix, socialment. Home, una de les coses que, per exemple, quan va haver-hi una sèrie de metges, metgesses i personal sanitari que van escriure una carta fa unes setmanes pública perquè la gent, doncs, no sé, prengués... Em sembla que era abans de Nadal o abans del pont de la Immaculada i de la Constitució, perquè era un moment en què la gent s'havia com relaxat i que quan va començar a pujar seriosament l'índex de contagis deien és que el que ens hem acostumat és, i això en parla l'Ingrid, en parlem al llibre, és de les xifres, no? De la fredor de les xifres i del que volen dir les xifres. Ens hem acostumat a que morin més de 200 persones cada dia pel Covid. Dius, clar, això ens hem acostumat, és trist, perquè si poses 200 persones, 200 cadàvers o 200 fèretres junts, és un accident d'avió cada dia, i si hi hagués un accident d'avió cada dia, potser no ens hi acostumarien, o també segurament ens hi acostumaríem, però primer hauríem de passar bastants accidents abans d'acostumar-nos-hi. I penso que aquest mecanisme està fent efecte, el costum s'està imposant, el costum de viure, i no només dels morts i d'aquestes qüestions, sinó també el costum de sotmetre's a aquestes normes i aquestes interrupcions, perquè una cosa que l'Ingrid fa molt èmfasi al llibre i que continua exactament igual és el desori de normatives i de directrius que ens donen. Ara això, ara l'altre, ara no sé què. I això, evidentment, a la gent li destirota molt. I una de les coses que penso que ara se'n comença a parlar, però no se n'havia parlat gens, és de la salut mental, de com tot això està afectant la salut mental de tothom o de moltíssima gent. No és només la Covid, sinó tot el que comporta, no? Tot el que comporta la gestió de la pandèmia. I la pandèmia en si. Vull afegir el fil de la salut mental, perquè hi ha un altre acostumar-nos-hi, que és aquella persona que s'hi avesa o que li resulta indiferent la cosa, però no perquè vulgui, sinó perquè està medicalitzat, perquè no ho suporta fins al punt de no poder-ho suportar. Jo l'altre dia també llegia xifres i dades sobre l'augment de la depressió i de l'automedicació degut a precisament aquest xoc mental i aquesta crisi mental, que quan tu prens antidepressius el que fas és com desinhibir part de la teva activitat nerviosa cerebral i et fa desafectar-te de les coses que passen, que és un mecanisme de prevenció. Però aquesta desafecció també et separa del món, no? Llavors, cal tenir en compte també aquestes circumstàncies, en aquest cas sí que molt particulars però molt exteses de la situació. Sí, ara m'ha fet pensar en la idea aquesta de la doctrina del xoc de la Naomi Klein, com ella posava exemples de xocs que eren aparentment momentanis, un terratrèmol o un cop d'estat, promoguts directe o indirectament, diguéssim, per esferes de poder, i que en aquells moments és on el neoliberalisme aprofitava els moments de xoc per fer 4 passes endavant d'una tacada i sense que la gent pogués aixecar el cap perquè estava preocupada buscant els seus morts o el que sigui. I la sensació és que potser això no s'acaba, que el xoc és permanent i aquesta era la gran revelació de l'assumpte. No sé com ho veieu. Sí, estic d'acord amb el que dius. És una mica el del somni polític de la pesta, també, que dèiem, no? És aprofitar
d'unes circumstàncies, ja siguin provocades per la mà humana o no, per instaurar tota una sèrie de normes, de conductes, de joc de poder que ja es volien abans, que no és que neixin en aquell moment, sinó que són qüestions que afiancen un estat que ja és allà, com el neoliberalisme que has mencionat. Sí, jo ara torno a apel·lar a la galàxia aquesta de Reddit, que ha fet enfonsar grups importants d'inversió financera només a través d'estratègies de cooperació, de desestabilitzar els fluxos bursàtils. Bé, és més complex, la teoria econòmica que hi ha darrere és més complexa. Però aquesta globalitat, que per això he començat amb aquesta idea més que la pandèmia ens ha fet més conscients més encara de lo sistèmic, l'11S ja ens ho va fer, hi ha com fites, i aquesta, d'una forma molt evident, aquesta globalitat és també la seva fragilitat, perquè permet reaccions en cadena en direccions oposades a les previstes. Molt bé, fantàstic. Doncs, si us sembla, em diuen els companys, i puc comprovar jo mateix que no hi ha preguntes ara mateix. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí, recomanant-vos a tots i a totes aquest Fils publicat per Arcàdia, una correspondència que de ben segur us atraparà. I res, agrair-vos a totes dues, Marta i Ingrid, el vostre temps i les vostres reflexions. I res, ens veiem aviat. Recordem als subscriptors i subscriptores també que tenim 5 exemplars per sortejar, que ho farem aquesta nit i que demà els guanyadors rebran un correu amb la bona nova. Moltes gràcies, Marta i Ingrid. Gràcies a vosaltres. Gràcies, moltes gràcies. Fins la propera. Que vagi molt bé.